Hola, bon dia a tothom. Què tal, com esteu? Espero que estigueu tots molt bé. Benvinguts en aquest segon webinar que fem l'equip de Sincerat. La setmana passada en vam fer un de Teams, un d'introducció a Teams. Avui és una mica més avançat, avui és de Planner i com gestionar tasques en Planner, que ens el farà l'Eloi. Abans de començar, pels que no us conegueu, jo soc el Joan Guixà, soc soci director de Sincerat. Us faig 4 cèntims de què és Sincerat. Sincerat som una empresa d'aquí a Andorra, que el nostre objectiu és ajudar-vos mitjançant la tecnologia a aconseguir els vostres objectius. I per aquest motiu també estem fent aquesta sèrie de webinars perquè el que volem és ajudar-vos en aquest moment que tots estem fent teletreball i que ens l'han trobat aquí imposat de cop, com ser més eficients i com poder treballar més fàcilment tot l'equip amb aquestes eines modernes de treball col·laboratiu. Com dèiem abans, nosaltres ens considerem uns guies digitals que us volem acompanyar en tot aquest procés, i, per tant, nosaltres som Silver Partners de Microsoft, per tant, som molt especialistes en aquestes eines que ens ofereix, en aquest cas, el fabricant Microsoft, de treball col·laboratiu. I, a part d'això, també ens dediquem a tot aquest tema de desenvolupament, tema d'operacions, tant al cloud com en premise, que es diu, que és a casa vostra, així com també coses de xarxes, projectes de xarxes, telefonia i seguretat. Som un equip que som molt inquiets, ja ho veieu, ens agrada molt ajudar la gent a intentar avançar i presentar i utilitzar les últimes tecnologies. I una miqueta, això d'aquí és el portfolio, una miqueta el que fem a la companyia. No m'allargo més, no m'agradaria fer aquí el public reportatge. Ja dono pas al meu company, a l'Eloi, que és el director de projectes de la nostra casa, i ell us farà aquest webinar de Planner. Sigueu benvinguts i moltes gràcies per assistir. Hola, bon dia. Benvinguts a aquesta sessió de formació que realitzem, una sessió de formació que realitzem aquí a Sincerat. Abans de res, permeteu-me que em presenti. Soc l'Eloi Mèlich, responsable de projectes a Sincerat, i avui us faré una petita introducció, una formació del que és l'eina Microsoft Planner i com ens pot ajudar a nosaltres amb tota la gestió de projectes i organitzar les tasques dintre de la nostra companyia, d'acord? El Microsoft Planner és una eina que tenim disponible dintre del paquet Office 365. Aprofito per recordar-vos que el paquet Office 365 a partir de demà es dirà Microsoft 365, un petit incís que us fem des de Sincerat en aquest canvi de nom. Com dèiem, l'aplicació Microsoft Planner podeu accedir-hi directament des amb Access Web, teniu l'aplicació mòbil i, a més també, es pot integrar amb el Microsoft Teams. Microsoft Teams, que és la presentació que vam fer el darrer dia amb el nostre company Xavi Parés. Us explicava el funcionament d'aquesta eina de comunicació i de compartir recursos entre l'organització. Molt breument, veurem com ens registrem a l'eina de Planner, comentem el portal i veurem totes les tasques, tot el que podem fer amb ella. Ja veureu que és una eina molt senzilla d'utilitzar, és molt intuïtiva, i aprofitant el nom que té, és bastant planera de cara a tots els usuaris i el que fa que sigui senzilla d'utilitzar. Aquí, sobretot, el que es busca amb aquesta eina és que sigui fàcil de fer-se servir, d'acord? No seria, en aquest cas, no seria útil disposar d'una eina que dona molta potència i és molt robusta, per exemple, però que és molt complicada de fer servir. Microsoft ho ha pensat molt bé i en aquest aspecte van dissenyar Planner perquè fos senzill d'utilitzar per a tots els usuaris. Tinguin o no tinguin coneixements, ja veureu que és molt senzill fer-la servir. Aquesta eina, com ara veurem a la demostració que us farem, és una eina que utilitza la filosofia àgil de gestió de projectes i es fonamenta amb els taulers de tipus Kanban. No sé si heu vist mai aquest tipus de tauler Kanban. Podem veure aquí un petit exemple del que és una eina de Kanban. Aquesta seria l'eina de Planner on podem veure la distribució per cadascuna d'aquestes tasques com si fos un tauler de Kanban. Si ens extenem una mica en què és la filosofia Kanban, sempre tens una sèrie de columnes on tu vas agrupant les tasques per les que estan pendents de fer, les que estàs realitzant i les que estan ja realitzades, d'acord? Amb els exemples que veurem ara amb
amb la distribució de tasques amb el Planner, veureu aquest concepte de filosofia Kanban i com s'estructura amb l'eina Planner i com nosaltres podem moure les tasques d'una banda a l'altra i com podem interactuar amb elles. Interactuar també em refereixo a que podem assignar aquestes tasques als membres de l'equip, els membres de l'equip rebran les notificacions i veuran com tenen tasques pendents de realitzar i les poden ells gestionar-se les tasques aquestes i poder-les anar avançant, d'acord? Per accedir-hi, ho veurem ara breument, és molt senzill. Entrem directament al portal.office.com, ens va a la nostra sessió del nostre usuari i contrasenya i res més. Amb això ja podem accedir-hi, d'acord? Abans de passar al que seria l'eina en si, veure com funciona, com podem crear les tasques, com podem organitzar-nos, què podem fer amb ella, m'agradaria fer una petita introducció, uns conceptes generals. No pretenc fer una sessió magistral sobre el tema, doncs se n'aniria de l'abast del que és aquesta formació, però sí que m'agradaria compartir amb tots vosaltres i que veiéssiu una mica del tema del funcionament del que és la gestió de projectes. Què és? Què són aquests conceptes? Us vull fer una breu introducció de conceptes en la gestió de projectes, d'acord? Aquests conceptes vull que siguin senzills i espero que els poguéssiu entendre, d'acord? Avui en dia les organitzacions tenen projectes, com bé sabem, hi ha tasques que s'han d'organitzar, s'ha d'organitzar un equip. D'acord, doncs tot això com ho fem? O com es feia, o com es pretén fer-se, no? Doncs tot això es realitza, o la feina aquesta l'organitza, l'orquestra, hem dit d'alguna forma, el que són els project managers, d'acord? Aquest rol de project manager actualment està agafant bastanta força dintre de les organitzacions. Fins ara potser era un rol que no era tan conegut, un director de projectes, un project manager, què és aquesta figura? Què fa en una organització? Sempre és o era fins ara un gran desconegut. Tot això està canviant o ja ha canviat i la figura d'aquesta persona té bastanta importància i rellevància dintre d'una bona organització. Hem de pensar que ell és l'encarregat d'organitzar les tasques dintre d'un equip, organitzar la feina, veure els calendaris del projecte, veure que s'acompleixen aquests calendaris, si hi ha desviaments, si no hi ha desviaments, si s'acomplirà amb la data d'entrega del projecte al client final. D'acord? Doncs tota aquesta feina de gestió, organització i molt important planificació de les tasques és feina del project manager. D'acord? Què passa? No es pot organitzar i planificar de qualsevol manera, no? Què diria? L'organitzo com jo vull i ja està, i tiro. Doncs, bueno, pot ser una opció, no s'hauria de ser la recomanable i per això hi ha organitzacions i equips i gent que està treballant a com organitzar la feina d'un project manager. És a dir, el project manager ja té la seva pròpia feina d'organitzar-se ell mateix, de tots els seus projectes, equips, gent, tasques, etc. Però com ho faig? Quines eines té? Quines metodologies pot fer servir aquest project manager? I és aquí un dels punts importants que m'agradaria explicar-vos també, d'acord? Com a organisme reconegut internacionalment i dels més famosos i importants, tenim el Project Management Institute, que és l'organisme que ens dona unes bones pràctiques que les tenen recollides ells al llibre que diuen PM Book, on aquestes bones pràctiques recolleixen com has de gestionar tot el que és un projecte, des de les seves diferents fases d'anàlisi, planificació, execució, seguiment i tancament del mateix. D'acord? No és l'única organització o l'únic tipus de metodologia que es pot seguir, per descomptat. Aquesta és una, podríem dir que és de les més clàssiques de gestió de projectes, que seria la definida pel PMI, però també tenim altres tipus de metodologies i moltes d'aquestes actualment s'estan fent servir i estan agafant molta força, que són les metodologies àgils. Dintre de les metodologies àgils podem tenir Scrum, Kanban, que és el que veurem aquí, la forma de treballar que té el Planner, la filosofia aquesta, i són aquestes metodologies que ens ajuden als project managers a organitzar les tasques dintre dels projectes i com evolucionar-los. Penso que al final un project manager pot estar treballant amb molts projectes a la vegada. No significa que un project manager només està treballant en un projecte des de l'inici fins al fi. No té per què ser així.
És més, no és així. Us ho puc assegurar que en el meu dia a dia no és així. És a dir, estàs treballant en diversos projectes a la vegada, has de tenir controlades les tasques, la planificació d'aquestes, el calendari, quan s'ha d'entregar el projecte, i tot això a la vegada i són diversos projectes. Llavors ens hem d'apoyar en aquestes bones pràctiques, en aquestes guies, en aquestes metodologies que tenim, ja siguin àgils o les més classistes, com poden ser el PMBOK, per dur a bon port el projecte, d'acord? Bé, fins aquí seria el que us volia ficar una miqueta en situació del que és el rol del project manager, no? El que és aquesta figura que sempre sembla una mica desconeguda, no? Dius, bueno, i aquesta persona, aquest, què està fent a l'empresa, no? Per què necessita un project manager, no? Doncs ara veurem, o espero que amb això us hagi quedat una miqueta més clar amb aquests petits conceptes de quin és el seu rol i la seva feina, d'acord? Sense més dilacions, anem a passar el que seria l'eina Planner. Us explicaré com funciona l'eina Planner, des del punt més inicial, des de fer el login, a tota la creació de tasques, organització, etc. D'acord? Per accedir a Microsoft Planner és molt senzill. Només fa falta que des de qualsevol navegador web entrem a l'adreça portaloffice.com. Aquí ens demanarà que entressin en el nostre compte. En aquest cas, nosaltres fem servir el que tenim, Sincerat. D'acord? Introduïm la contrasenya. I iniciem sessió. D'acord? Molt bé. Una vegada hem iniciat sessió, tenim la pantalla de presentació de benvinguda on tenim totes les aplicacions que estan incloses dintre del paquet Office 365, d'acord? Nosaltres ara, per a l'exemple, anem a la Planner, l'eina Planner, que és la que veurem avui. D'acord. Molt bé. Quan arribem el primer cop que arribem amb l'eina Planner, tenim aquesta pantalla de benvinguda. Microsoft sempre ens està donant consells o recomanacions i en aquest cas ens recomana si volem tenir l'aplicació per al telèfon mòbil. Si en el cas que la volguéssim utilitzar, no hi ha cap mena de problema, te la descarreguem al nostre telèfon i a partir d'allí també el mateix. Fem el registre amb el login usuari i totes les tasques que ara veurem que podem treballar amb l'aplicació web les tindrem també disponibles a l'aplicació mòbil. Això és molt important. Imagineu que fiquem un cas pràctic, no? Per què em pot servir tenir l'aplicació del Planner al mòbil? Molt senzill, pots estar en una reunió d'un projecte, necessites consultar ràpidament, no tens el portàtil, perquè sí, en aquell moment no tens l'ordinador, no tens el portàtil, però tens el dispositiu mòbil, que cada cop els tenim més amb nosaltres, doncs consultem en l'aplicació Planner les tasques del projecte en qüestió que estem reunint-nos, no? És una opció que també ens dona l'eina. D'acord? Anem a veure ara com podem crear un pla. Ja veureu que Microsoft Planner, aprofitant el seu nom, tu li vas creant diferents plans. Els plans serien el que t'agrupen les tasques de cada projecte, d'acord? Dintre de l'eina Planner pots tenir tants plans com vulguis, els pots copiar, els pots compartir, ja ho anirem veient, ara, a poc a poc, però per ficar-vos una mica en situació de què et permet l'eina. D'acord. Anem a crear un pla. Per crear un pla és tan senzill com donar-li el botó aquest de crear un pla. Te demana, doncs, fica-li un nom. Suposem que fem en format d'exemple i fiquem que aquest pla és pla de formació. Tens les opcions de fer que aquest pla sigui privat o públic. Què significa públic? Doncs qualsevol membre de l'organització podria veure el contingut del pla. Si som una organització molt gran, potser no ens interessa aquesta opció. Volem restringir el públic que pugui accedir-hi. Si és més petita, no passa res perquè al final són 4 i no passa res que vegin els plans. Doncs aquí és cosa nostra és poder escollir el pla si és públic o privat. En aquest cas jo el faré privat, després veureu el tema de com s'afegeixen, com podem afegir membres al pla i que puguin veure les tasques, organitzar-les, d'acord, i interactuar amb ell. Anem a crear el pla. Ara en breu ens apareixerà aquest pla nou que hem creat. Hi ha la pròpia aplicació web, ja tu li crees el pla i et mostra el que seria, si veieu,
ja tenim el que és tota l'aplicació o tota la pantalla d'on tindrem nosaltres les nostres tasques. Ara es veu una mica avui i dius, ostres, què era això? M'acaba de crear aquí un pla, no sé molt bé què és, no us preocupeu. Ara veurem com crear les tasques i com organitzar-les en el que Planner diu dipòsits. Si voleu, veiem com afegir una nova tasca en aquest pla que acabem de crear, d'acord? Molt important, ara em centraré el que serà la creació de tasques en format normal, d'acord? És a dir, en format normal amb l'organització, que seria de, doncs, tinc N tasques per a fer i N tasques realitzades, d'acord? I llavors el que faré serà crear un altre pla on veieu una miqueta el concepte de Kanban, no? Ho podria fer en aquest, evidentment que ho podria fer en aquest i no hi ha cap diferència entre fer-ho amb aquest o amb el que faré després. El que passa és que prefereixo que us quedi molt clar com és la gestió de tasques normal i corrent, com es creen les tasques, i si algú té més curiositat o vol saber com treballar amb Kanban, crearé un pla a banda i on crearé diferents dipòsits que serien la mateixa estructura que segueix un tauler de Kanban. Recordant el tema aquest de Kanban, que són la distribució de les tasques en columnes, igual com està fent el Planner, però on li marquem els noms d'aquestes columnes, on les que estan pendents, les que estàs realitzant o les que ja has finalitzat, d'acord? Que seria el to do, el doing i el done, en de l'anglès, d'acord? Per crear una tasca, podem donar-li directament al botó d'afegir tasca o també tenim l'opció, una opció molt més ràpida de crear una tasca, tal qual. Fiques aquí o tasca, prova. I dones a la tecla Enter. Automàticament, si veieu, a la part d'aquí sota se'ns ha creat la tasca. Això és molt útil per si tens una llista molt gran de tasques i no et pots parar a ficar-hi detall, és a dir, ara no puc ficar, que ho veurem després, no puc començar a ficar dates ni assignar-les a persones, necessito fer un llistat de totes les tasques que té aquest projecte. Doncs és una forma molt ràpida d'anar introduint les tasques. Una altra. Li donem Enter i se'ns van creant automàticament totes les tasques, es van creant una sota de l'altra. Si no ho volem fer d'aquesta forma, doncs li donem al botó afegir tasca i el mateix. Com veieu, te permet el desplegable o no de l'afegir tasca. Suposem que ara hem creat aquestes tres tasques. Molt bé, les hem creat, però què més fem en aquestes tasques? Semblava molt senzill, les hem creat molt ràpidament. Ara anem a veure els detalls i tot el que podem fer en aquestes tasques creades. Fem la primera tasca, li fem clic i veieu que se'ns obre com una petita subfinestra del que serien els detalls d'aquesta tasca. Tot el que pots fer amb ella, tot el que pots planificar, organitzar i gestionar amb aquesta tasca. Si anem repassant cadascuna de les opcions que tenim a la pantalla, tenim la primera de les opcions, que és assigna. Aquí si volem assignar aquesta tasca a una persona. M'ho guardo per veure-ho després. On veurem el tema de la gestió i assignació de membres. Dipòsit. Què significa dipòsit? Dipòsit és el concepte aquest que us deia abans de l'organització per columnes de les diferents tasques. Penseu en la metodologia aquesta que us he dit Kanban, de que tenim tres columnes, la de to do, la de doing i la de done. Al final, els dipòsits es basen en aquest concepte, organitzar les tasques per diferents columnes. Podem fer servir aquest concepte, aquesta metodologia Kanban, o crear les columnes en funció dels nostres interessos, el que nosaltres vulguem. Podem tenir tantes columnes, tants dipòsits com vulguem. Per defecte, quan es crea un pla, el propi Planner ja te crea un dipòsit que és la de tasca pendent. No fa falta que tu li fiquis res més, però que que configuris cap dipòsit ja te les va organitzant ell el que diu tasques pendents. Aquí ens facilita, això ens facilita l'eina bastant, com ja veieu, busca la simplicitat i la facilitat d'organitzar les tasques d'aquesta eina. Això és molt important i us ho remarcaré bastant i m'agradaria que sobretot tinguéssiu aquest concepte del que és l'eina, d'acord? Molt bé. Continuem. Progrés. Com sabem, totes les tasques tenen un moment d'execució, una finalització o simplement no estan començades. Doncs aquí tenim el desplegable.
Ara aquesta tasca, per a l'exemple, nosaltres la marcarem que està en curs, és a dir, l'anem a començar, no? També tenim els criteris de prioritat. Com d'important és aquesta tasca? Quina prioritat té? Podem escollir entre 4 nivells de prioritat. Urgent, és a dir, significa que s'ha de fer ja sí o sí, important, també s'ha de tenir en compte, mitjana o baixa. Però en aquest cas, mira, a l'exemple hi ficarem aquesta que sigui important. No sé si ho heu vist, al marcar-la com a important, automàticament el que és la pantalla principal del pla que acabem de crear, ens apareix aquest signe d'exclamació. És una forma molt gràfica i visual de veure que aquesta tasca és important. De la mateixa manera que li hem marcat el progrés, també ens ha aparegut aquest petit cercle dividit en dos, entre blanc i blau, que significa que està en curs. Per fer una prova ràpida, si veieu que li fiquem completada, ens desapareix. Això ho veurem després. A les tasques quan estan una vegada ja les hem acabat. Molt bé, què més podem fer en aquesta tasca? Podem marcar dates d'inici i de fi. Això és molt important i és un dels punts que a mi m'agrada més treballar en Planner. Sobretot quan tenim un projecte molt gran compost de diferents tasques que s'han de realitzar, m'agrada tenir la visió de totes aquestes i la planificació de les mateixes. És a dir, saber en quin moment comencen i en quin moment haurien d'haver acabat o han d'acabar. Poden haver dependències entre altres tasques. Aquí ja depèn de nosaltres poder planificar i organitzar aquestes en funció de les que vindran després. És a dir, si primer, suposem un exemple, que primer necessitem crear uns anàlisis inicials, una presa de requeriments, doncs ficarem aquesta tasca de presa de requeriments molt abans del que seria la implementació d'un codi software, per exemple. D'acord? Molt bé, anem a marcar la data d'inici. Fiquem-li, per exemple, avui mateix. Començarem avui aquesta tasca. I pel dimecres hauria d'estar finalitzada. El mateix, veieu que és molt dinàmic, a la que li vas escollint diferents dates. No sé si us podeu fixar a la part aquesta de la pantalla. Veureu que va canviant. A la que li fiques la data de venciment, te la va mostrant aquí al talent. És molt dinàmic, és molt... En el moment ja veus els canvis. D'acord? Una altra opció molt interessant és que podem afegir notes a cadascuna d'aquestes tasques que anem creant. Doncs no sé. Una nota. Si tinguéssim una URL, un enllaç, doncs també el podríem ficar. D'acord? Si necessitéssim pel que fos. Necessito ficar-hi qualsevol cosa que volguéssim escriure en aquest camp, el podríem ficar com a notes orientatives per a la tasca. Aquesta opció d'aquí, que et diu mostra la targeta, aquesta opció veureu que apareix a diferents opcions. Ara ho veurem. Quan la marquem, el que fa és ficar-nos aquestes notes que es vegin el que seria com la vista de la tasca a la pantalla principal. Així, d'un cop d'ull molt ràpid, veiem en seguida les notes que ens han escrit. Doncs, no sé, per exemple, en aquesta tasca, doncs, primer que tot, trucar al comercial o enviar un correu a màrqueting, doncs t'apareixeria aquí. D'una forma molt ràpida i intuïtiva, a la que entres al teu pla, ho veus ja el que necessites fer per a cadascuna d'aquestes tasques. Això es pot extendre tant com vulguem. D'acord? Una de les opcions que també tenim dintre de cadascuna de les tasques és crear una llista de verificació. Suposem, llista de verificació. Després de requeriments, per exemple. Li donem a Enter i automàticament ens permet afegir una altra llista. Següent, anàlisis. Podem ficar desenvolupament. Això són llistes de verificació que estic ficant d'exemple. Aquí, evidentment, cadascú pot ficar les que necessiti en cada tasca o el que estigui fent en el seu àmbit. Això no hi ha cap mena de problema. No està restringit aquest programa només per al que serien desenvolupament software. Es pot fer servir per a qualsevol gestió de tasca i de projecte. El mateix exemple que hem vist abans, si li donem a mostrar-ho com a la targeta, automàticament veiem que ens han aparegut aquí la llista de verificació, però ens ha tret les notes. Això és per no estar confonent tampoc a l'usuari en cada moment, saturant-lo d'informació. Com he dit, ha de ser molt intuïtiu, molt ràpid, molt senzill d'utilitzar. Doncs, què fa Planner? Planner prioritza el que vols. Què prefereixes? Que es vegin les notes o la llista de verificació? Doncs, en aquest cas, la llista de verificació potser ens interessa més. Per què? Ara veurem per què ens pot interessar més. Suposem que tenim la tasca creada i li donem aquí. La presa de requeriments ja l'hem feta.
el que és la nota i interiorment i ens apareix com que està realitzada. Això significa que hem finalitzat aquesta tasca predecessora, que seria tota la tasca, aquesta llista de verificació de tasques a fer. Ens apareix com a feta i, el més important, ens ha desaparegut de la vista prèvia que tenim d'aquestes tasques. Això significa que, com veieu, està donant sempre prioritat al que tenim pendent de fer les tasques. Així, el que dèiem, d'un cop d'ull molt ràpid, veiem el que tenim pendent de fer. D'acord? De la mateixa forma, si podem marcar-la i desmarcar-la, no significa que això vagi a missa. La podem estar treballant i fer el que sigui amb aquestes llistes de verificació, o si ens hem equivocat i la volem eliminar, doncs directament l'eliminem i ja està, i ens desapareix, sense cap mena de problema, d'acord? Què podem fer per donar una miqueta més de potència a la creació d'aquestes tasques? Doncs, ostres, potser no tinc suficientment espai o no queda suficientment bé o no ho puc representar de la forma que a mi m'agradaria, tota la informació que té aquesta tasca. Suposem que volem incloure el document d'anàlisi funcional o una campanya de màrqueting, tot el document que incorpora aquesta campanya de màrqueting, doncs el que fem és ficar-hi un fitxer adjunt. Podem ficar-hi des de fitxers que tinguem al nostre ordinador, siguin Words, PDFs, etc., enllaços, o compartir algun document que tinguéssim en la nostra organització del SharePoint. Aquest punt és molt important perquè si la nostra organització ja utilitza SharePoint, que tot el que és la gestió documental, podem aprofitar-ho i vincular-ho amb aquesta gestió de documents, d'acord? Si volguéssim ficar algun comentari, doncs també tenim aquí un camp de comentari, d'acord? I l'envies. Aquesta interacció dels comentaris està molt bé perquè quan som diferents membres amb una tasca, que és el que veurem ara com assignar membres amb una tasca, el que fa és que et permet una certa interacció amb els membres de la tasca. Què significa aquesta interacció? Doncs al final és un xat. És un xat que tu estàs parlant amb els diferents companys que tinguis aquí ficats, amb els diferents membres, els pots mencionar i els arriba una notificació, que veurem després com arriben aquest tipus de notificacions, d'acord? Ja veureu que el Planner no s'acaba aquí, sinó que té integració amb diferents eines de Microsoft, com pot ser Microsoft Outlook i Microsoft Teams. Després ho veurem, d'acord? Què més tenim? Si ens agrada molt què és el tema visual o la forma de classificar les tasques, tenim l'opció de marcar-ho amb etiquetes. Tenim etiquetes de diferents colors. Aquestes etiquetes són personalitzables. És a dir, d'acord, jo vull que l'etiqueta vermell, en comptes de ser vermell, signifiqui important. Li podem canviar el nom a l'etiqueta, ficar el que vulguem. La marquem com a important. D'acord? Veieu la forma aquesta que se'ns està quedant com a marcada com a important i el que dèiem, acte seguit que l'hem marcat com a important, ens ha aparegut l'etiqueta d'important a la pista prèvia que tenim de la tasca. Suposem que volem crear-ne una altra. Suposem que aquest groc significa que això és màrqueting. Li canviem el nom a l'etiqueta i he fet. La marquem. La marquem i ens apareix també aquí l'etiqueta. D'acord? Veieu? Una vegada ja editada la tasca, aquí ens apareixen totes les opcions que li hem anat marcant. Que les volem canviar, cap mena de problema. Tornem a fer clic a sobre de la tasca i anem canviant. Ara desmarquem les etiquetes, li canviem la prioritat. Per exemple, podem ficar que sigui prioritat mitjana. I automàticament ens canvia. D'acord? Quines opcions més tenim? Si veieu en aquests tres puntets just abans del botó de tancar, podem agafar i copiar la tasca. La podem desplaçar-la, és a dir, moure-la cap a altres dipòsits. Podem copiar l'enllaç de la tasca. Aquest és molt important, aquest m'agrada molt. I aquesta la faig servir bastant amb els meus equips de treball. El que faig és, evidentment, els assigno la tasca com a membres, els arriba la notificació, però a vegades, si vull fer una mica més d'incís, els copio l'enllaç d'aquesta tasca, els puc enviar per correu i ells automàticament ja saben la tasca aquesta. Només fan clic a l'enllaç i ja se'ls obre la tasca que jo els he assignat també. Digueu, és una forma com a redundant, no? Doncs sí, perquè m'asseguro més que els arribi aquesta tasca. I arribi a l'audiència que ha d'arribar, que no es perdi. Això també és molt important. D'acord? Tema d'assignació de persones. Un tema que us he dit que veuríem abans. Com assignar un membre a una tasca. Li donem al botó d'assignar i aquí ens ofereix el típic buscador per buscar alguna persona de la companyia. Aquí assignar-li aquesta tasca. Ara, per exemple, me l'assignaré a mi mateix. Diu, vols assignar la tasca d'afegir l'ús de pla? Sí, vull assignar i afegir. D'acord?
Aquesta és una forma ràpida que tenim nosaltres d'assignar membres a una tasca. Automàticament rebem la notificació de que ens hem unit a un grup. Veu que està contínuament Microsoft Planner per darrere, està enviant notificacions, està treballant perquè en tot moment no perdem el focus del que estem fent. D'acord, el que dèiem, hem assignat aquest membre a la tasca. Aquí, si veieu, ens apareixen ja dues persones. Estem nosaltres a la sessió de formació i jo mateix que m'he assignat aquesta tasca, d'acord? La gestió de membres com es pot fer? També podem fer-ho, a mi m'agrada molt fer servir la forma aquesta ràpida i dinàmica d'assignar els membres, de la mateixa forma que dèiem abans que permet interactuar les tasques des de la plana inicial. També ho podem fer aquí, podem assignar un altre membre. Si no, tenim l'opció de membres aquí. Aquí podem consultar i convidar membres en aquest pla. Ens podríem afegir. Si volguéssim afegir algú altre més, escrivim aquí i directament assignaríem un altre membre al pla. D'acord? El que hem dit abans, aquí ens ha creat aquest dipòsit que es diuen tasques pendents. I el que volem és, doncs, ara, saps què? Vull crear-me un dipòsit nou on tingui les tasques que ja he finalitzat. D'acord? Doncs, li donem a afegir un nou dipòsit, li fiquem finalitzades. D'acord? Ens crea el que seria aquest dipòsit, aquesta nova columna, això és molt important. I el que podem fer és afegir una nova tasca, d'acord? O, veieu que l'estic arrossegant, això és el que m'agrada més de l'eina aquesta, que pots arrossegar les tasques i ja la fiques com a columna finalitzada, la marcaríem com a finalitzada i ja està, d'acord? Ens desapareix l'opció aquesta, perdó, la tasca, una vegada ja l'hem fet. Aquest és el nostre tauler principal, la nostra vista. Torno a moure la tasca aquí. Quines opcions més tenim? Tenim l'opció de gràfics. Què ens permeten fer els gràfics? Els gràfics, d'una forma molt ràpida i intuïtiva, ens permeten veure quantes tasques restants ens queden. Quantes d'estes no s'han iniciat, les que estan en curs, quantes es porten retard, si s'han completat o no, les que estan pendents, finalitzades. De una forma gràfica, veus totes les tasques que té aquest pla pendents de fer. La prioritat, si voléssim establir criteris de prioritat, d'acord? Quins membres tenen assignades les tasques? Doncs en aquest cas jo tinc una tasca assignada, n'hi queden sense assignar, d'acord? Ens dona una visió del que seria a nivell gràfic de les tasques que tenim. A nivell de planificació, si anem aquí, això el que ens fa és obrir-nos un calendari, típica vista de calendari, i on veiem la tasca aquesta de prova que hem creat, la data d'inici i de fi que li hem marcat. Si les altres tasques que teníem al tauler les haguéssim marcat, doncs aquí també ens apareixerien. Una cosa interessant que té aquest calendari, no sé si esteu veient que apareix el símbol més, doncs a la que li dones aquí el símbol més, et permet crear una tasca, d'acord? Directament sense estar al que seria el tauler. Si podem crear una data de venciment, que sigui avui mateix, per exemple, o demà, podem assignar una persona, d'acord? I afegim la tasca. I d'aquesta manera ens ha creat la tasca. Si la volem editar, li toquem a sobre el que seria la tasca, però si pot ser una mica ràpid, li toquem aquí i podem canviar tota la resta d'informació que teníem abans, que hem vist abans, doncs ara podem ficar-la. Doncs mira, també la comencem, així, 23, prioritat. Li canviem la prioritat, li assignem una etiqueta, d'acord? Doncs també ho podem fer des d'aquesta part d'aquí, des d'aquesta visió de calendari. Què més? Tornem al que seria el nostre planner, la nostra pantalla de benvinguda. A la pantalla de benvinguda veiem tots els plans que tenim. Tots els plans que hem creat. Tenim aquest de test, que és un pla que he fet servir abans per preparar per a la formació, perquè ho veiéssiu, i el pla de formació que acabem de crear. Si veieu, aquí són els plans preferits. Aquí podem marcar els plans que nosaltres tenim com a preferits. Penseu que podem tenir milers de plans o centenars de plans aquí creats i només volem tenir el focus en determinats, perquè estiguéssim més implicats o menys, doncs tenim l'opció de donar-li l'estrella aquesta per afegir-ho a preferits. I automàticament et fa la visió en gràfic que hem vist abans del pla. I podem veure les tasques que queden, quantes iniciades, en curs, les podem veure. De la mateixa manera que l'afegim com a preferits, marquem i el traiem d'aquí. Molt bé, continuem.
Per fer una prova, ara que me ficaré com a formació, m'acabo d'autoassignar aquesta tasca que hem creat abans, per a què? Per a l'opció d'aquesta que tenim aquí a l'esquerra, veure les tasques que tinc jo assignades. D'acord? Tinc aquestes tasques iniciades, una que he creat abans, la de test, i aquesta de la tasca 2, que me l'acabo d'assignar. Per a què ens serveix això? Així com a usuari de la pròpia aplicació de Planner, saber quines tasques tens assignades. D'una forma molt ràpida, veure les tasques que tens assignades, siguin del pla que siguin. És a dir, aquesta és del pla que he fet abans de proves i aquesta és la que hem realitzat ara per a la formació. Veus les tasques de cadascun dels plans que tens assignades. És molt interessant aquesta opció. D'acord? Si continuem aquí, agafem el pla aquest de formació, tenim l'opció de copiar el pla. Podem agafar aquest pla, podem copiar-lo. Suposem que treballem una espècie de plantilla o que els plans que sempre creem són més o menys igual, l'únic que van variant són les tasques, doncs sense cap mena de problema podríem copiar-lo. Creem una còpia, li podem establir els criteris de privacitat que vulguem. I dintre d'una estona ens apareixerà la còpia d'aquest pla. D'acord? De la mateixa manera, podem suprimir el de preferits, el podem exportar a l'Excel. Veu? Ara ens ha aparegut ja la còpia del pla. Això sí que té una estoneta, un momentet, uns segons. Podem exportar aquest pla amb Excel, és a dir, necessitem veure en un format Excel les tasques, doncs cap problema, l'exportem i automàticament es crea una exportació. He de dir que aquesta exportació potser no és el més visual i el més bonica que hi ha del Planner. Està bé, si hem de consumir aquesta informació d'alguna forma o necessitem automatitzar-la d'alguna manera, però és molt millor que treballéssim amb la interfície gràfica que ens proporciona l'aplicació web. És molt millor que l'exportació, hem de ser sincers. D'acord? Podem copiar l'enllaç al pla, el mateix que he dit abans per les tasques, el podem copiar-lo i compartir amb la resta de companys de l'organització, sempre quan els donem accés. Recordeu que si és un pla privat no podran accedir-hi. Tenim les opcions de configuració del pla. Tenim l'opció de marcar aquesta opció, que el que fa és enviar un correu a tot el grup quan li s'assigna o es completa una tasca. Veurem, ho podem marcar, si voleu, i veurem que quan estem treballant en les tasques, això té integració amb el que és el Microsoft Outlook, d'acord? Allí es crea un grup, aquest grup forma part d'aquest Planner. Què significa això? Que cada vegada que els usuaris interaccionen amb alguna de les tasques del Planner, nosaltres podem agafar i ens arriba una notificació. Per què? Perquè així estem advertits de totes les tasques que s'han anat modificant, tot el que s'ha anat treballant, ens arriba una notificació. Està molt bé que es tracti d'aquesta forma com si sigui un historial de converses, com si sigui, sí, al final és un historial de converses, un historial de mails, d'acord, que et permet fer això, que et permet fer aquest tipus d'interacció amb els plans. Sempre t'arriben les notificacions al Microsoft Outlook. També podem agafar i afegir aquest pla al calendari de l'Outlook. Doncs anem en aquesta opció, el publiquem, l'afegim a l'Outlook. Si volguéssim al calendar, ens dona l'opció també de l'enllaç. L'afegim a l'Outlook, ara veurem que se'ns obre l'Outlook. El podem importar. D'acord, ja s'ha importat el pla. Ara, si veieu, ara estem dintre de l'Outlook, hem canviat, d'acord? Aquí teníem el Planner i ara estem a l'aplicació Outlook pròpiament, a l'aplicació web, però també des de l'aplicació d'escriptori de l'Outlook es veu. I aquí ens apareixen els plans, veieu, amb les seves tasques, és a dir, integració total amb el calendari de l'Outlook. És a dir, sense haver fet pràcticament 4 clics, tenim totes les tasques definides en un pla del Planner, les tenim integrades al calendari de l'Outlook que veiem l'estat d'aquestes tasques, quan s'han de realitzar, quan s'estan fetes, si no estan fetes, d'acord? Tota la integració. Molt bé. Ara ja entra una mica què seria la filosofia Kanban. Utilitzaré aquest taulell que m'he creat abans perquè veieu la distribució en 3 columnes, amb les to do, amb les doing i amb les done. He de dir que aquestes columnes es poden anar alternant, és a dir, l'ordre el podem canviar. Fem clic, seleccionem i anem canviant l'ordre de les columnes. Aquí, en aquest cas,
amb el Kanban l'hauríem de mantenir sempre així perquè és la seva filosofia, no? De tenir a la primera columna les que estan pendents, a la segona les que estan realitzant-se, perdó, les que estan realitzant-se a la segona i a l'última les que ja estan realitzades, ¿vale? Però no està de més que veiéssiu aquesta funcionalitat que té d'anar intercanviant les columnes. Això també ho podríem fer, el que hem creat abans, si ens creem un dipòsit nou. Podríem canviar una columna a l'altra i crear una tasca. D'acord? Automàticament en aquest mous les columnes es van canviar les tasques, les arrossega totes. És a dir, totes les tasques que estan ficades dins d'un dipòsit, o que seria una columna, aquestes es van arrossegant d'una banda a l'altra. D'acord? Molt bé, seguim en la part aquesta, en el taulell que he creat abans de Kanban. Al final és el mateix concepte que hem vist abans, l'organització per columnes, amb la diferència que li fiquem el nom al dipòsit que nosaltres volem per a seguir amb els criteris de Kanban, no? A la nomenclatura aquesta. Ja per anar acabant amb la formació, i un dels punts molt interessants que té també l'eina, és la integració. Si bé abans hem vist la integració total amb l'Outlook que té a nivell de les tasques, ara que anem a veure la integració que té amb el Microsoft Teams. Recordeu la sessió de formació que ens va fer el nostre company Xavi la setmana passada, on explicava totes les característiques del Microsoft Teams. Doncs ara veurem com, a més, en aquest Microsoft Teams podem treballar amb el Planner. D'acord? És una opció molt interessant també veure el tema aquest. Un segon. Les credencials. Veurem com es pot crear també des de la pròpia eina de Microsoft Teams un planner. Utilitzarem l'aplicació web. Recordeu que teniu per al Teams l'aplicació web i l'aplicació d'escriptori i l'aplicació mòbil també. Si ens anem a la pestanya aquesta del Teams, aquí tenim aquestes opcions, aquests tres puntets que et permeten afegir diferents aplicacions. Jo prèviament me n'he afegit la que és l'aplicació de Planner. Si li donem aquí, què tenim? Tenim ni més ni menys que les tasques que nosaltres hem creat abans amb l'eina de Planner. Un segon, que la ficarem aquí. Amb el Planner que hem creat abans, recordeu totes les tasques que hem anat creant a cadascuna d'aquests plans, ens apareixen aquí al Teams. Què significa això? Que amb una única eina, que és el Microsoft Teams, veiem totes les tasques que tenim assignades d'una forma superràpida i superintuitiva. Veiem totes les tasques que tenim assignades, siguin del pla que siguin. Aquest és del pla de formació, aquest és del pla de test, doncs ens apareix d'una forma molt ràpida les tasques que tenim assignades. D'acord? De la mateixa manera que tenim la integració del Planner amb el Teams, d'aquesta forma per veure les tasques que tenim assignades, també podem utilitzar el que és el Planner per a un equip que tinguem creat a Microsoft Teams. Suposem que tenim l'equip de direcció, on hi ha els diferents usuaris de direcció, i volem compartir amb ells una sèrie de tasques que s'han de fer. Doncs, per què anar a l'eina de Planner? No és necessari, ja directament. Li fem aquí afegir una nova pestanya i afegim el Planner. Creem un nou pla, per exemple, que sigui campanya 2020. Podríem fer servir un pla existent, també si volguéssim podríem utilitzar un dels altres. Però per exemple se m'agrada més així, que veieu que es pot crear des de zero un nou pla i aquí, de la mateixa manera que hem fet abans, aniríem afegint la resta de tasques. D'acord? Què aconseguim amb això? Teníem al propi canal de Microsoft Teams el nostre planner particular de tota la gent que integra aquest equip. D'acord? I anar organitzant les tasques, planificant-les i anar-les tancant o avançant conforme necessitéssim. D'acord? Doncs bé, fer un breu resum de tot el que hem anat veient. M'agradaria sobretot que us quedessin clar els conceptes del que és l'aplicació Planner. D'acord? Conceptes que siguin, que això sí que m'agradaria que almenys us emportéssiu això de la formació, que veieu que és molt intuïtiva, molt senzill de fer servir, com es crea un pla, d'acord? Repassem que és una forma molt fàcil de crear un nou pla, com una vegada tenim aquest pla creat, podem anar afegint les tasques, assignant membres, canviant la prioritat, recordem la pantalla de tasques, on podríem marcar quin dipòsit la volem assignar,
d'acord? La prioritat i demés. I com gestionar les tasques també a nivell de les etiquetes, que li podem ficar el marcatge que volem. M'agradaria que aquests conceptes, a forma de resum, us anessin, us quedin més d'aquesta formació, que sobretot que veieu aquesta facilitat d'ús que té, la ràpida integració amb la resta d'eines del paquet Office 365. Ja ho hem vist ara fa una estona, integració total amb Microsoft Teams, molt important en aquests dies que el teletreball ha pres molta forma a les nostres vides, hem hagut d'adaptar-nos i canviar. Doncs cap mena de problema per al que és el tema de la gestió i planificació de tasques. Tenim les eines necessàries per a fer-ho i són molt senzilles de fer servir. Esperem que aquesta formació també us serveixi per a poder treballar amb el planner. D'acord? I a forma de resum ja podríem dir que hem acabat amb el que seria la forma de treballar amb el planner. D'acord? Sí que és veritat, si us heu fixat, un petit detall abans d'acabar. Quan hem creat el pla aquest nou que l'hem creat aquí a l'equip del Teams de direcció, automàticament se'ns ha afegit aquí. Veieu aquesta dualitat, aquesta simbiosi que hi ha entre totes les aplicacions, que a la que crees el Teams automàticament se crea el planner i a l'inrevés, a la que crees les tasques al planner se'n van al Teams. D'acord? Si volem afegir noves columnes, doncs és tan fàcil com el que hem dit abans, afegir un nou dipòsit. Això te permet crear noves columnes. El que hem dit abans també, les podem anar reorganitzant, aquestes columnes, les podem canviar. Les podem anar movent en l'ordre que nosaltres vulguem. Què més? Organitzar les tasques. Si necessitem canviar-les de les persones que les tenen assignades, podem assignar més membres a cadascuna de les tasques, d'acord? Repassem això. Doncs vista la integració del planner i com utilitzar-lo, d'acord? Espero que us hagi servit d'ajuda aquesta formació que hem fet avui a Sincerat. Hàgiu vist una nova eina que ens proporciona el paquet Office 365, d'acord? I en principi ara ja passarem a la part final del que seria la formació. Com sabeu, qualsevol dubte que tingueu o qüestió que us volguéssiu preguntar a nivell de Microsoft Planner, mitjançant el canal de preguntes i respostes d'aquesta mateixa formació les podeu fer arribar i us respondrem a la major brevetat possible. D'acord? Qualsevol dubte ja sabeu que es podeu ficar en contacte amb nosaltres i sense cap mena de problema respondrem i estarem encantats d'ajudar-vos. D'acord? Molt bé. Ja per acomiadar la sessió, tornem a que seria donem per finalitzada la sessió de Microsoft Planner. Us vull recordar les pròximes sessions que farem. Recordar-vos la sessió que tindrem el proper dia 29 d'abril a les 11 amb el nostre company Sergi Cosidó, que ens explicarà com utilitzar una centraleta virtual al núvol. Veurem com treballar des de casa amb l'extensió de l'oficina, les funcionalitats estàndards opcionals que tenen aquestes centraletes i la integració de Microsoft Teams amb la centraleta virtual. D'acord? A més, veurem les modalitats i preus de contractació que tindrà. Espero que us hagi agradat la sessió de formació amb Microsoft Planner i el que hem dit, qualsevol mena de dubte, no tingueu cap mena de preocupació ni res, per ficar-vos en contacte amb nosaltres i us podrem ajudar sense cap mena de problema, d'acord? A tots, moltes gràcies per la vostra assistència.